tema de les comarques centrals naix sobretot a partir d'una sèrie d'estudis de l'Institut Alfons el Vell de Gandia, on se planteja aprofitar una sèrie de sinergies entre comarques d'alguna forma complementàries, amb un tret comú com és el fet de posseir o el fet de tindre algunes de les ciutats mitjanes més importants del País Valencià, en aquest cas Gandia, Xàtiva, Ontinyent, etc. I aprofitar-ho d'una manera articular el territori, d'aprofitar el bagatge cultural, les activitats econòmiques complementàries, on hi ha un poc d'activitat industrial, n'hi ha un poc de turisme, n'hi ha també serveis, i el projecte naix d'una manera d'aprofitar aquest tipus de sinergies per crear un altre espai també que d'alguna forma poguera servir de contrapès als grans nuclis de població com Elx, Alacant, Castelló, València, i això s'ha plantejat a través d'una sèrie d'estudis i se li dona un cert impuls polític que acaba d'alguna manera plasmant-se en el Consorci de les Comarques Centrals en 1999. En aquest cas, les comarques que diguem-ne pròpiament, en les que arranca la idea de les comarques centrals, en la Vall d'Albaida, la Costera, la Marina Alta, la Safor, l'Alcoià i el Comtat. Per raons polítiques, d'alguna forma, i també per vinculació a la Costera, s'afegeix la Canal de Navarrés, i d'aquesta manera naix un consorci que arranca amb una certa vitalitat, amb un projecte com és el Concercost, amb un projecte d'ordenació territorial amb finançament de la Unió Europea, però que des de 2001 està pràcticament paralitzat. Home, sí que podríem parlar de les comarques centrals com una cosa inventada, o gairebé podríem dir que reinventada, perquè evidentment hi havia un precedent històric, geogràfic, per dir així, que seria la governació de Xàtiva i, grosso modo, pues, alguna vinculació hi ha, però està clar que no té res que veure ni amb la intenció ni amb la recuperació d'aquell espai. S'ha parlat d'una manera negativa que si s'anava a crear la quarta província, aquella efímera província de Xàtiva. Jo crec que en els fons no té res que veure. És un altre temps, són unes altres necessitats, i un poc la idea de construir les comarques centrals valencianes obeeixen a una problemàtica més actual, una de les quals és la mort del valencià, la mort del nostre català, que està en una situació realment agònica, i que des d'una gent, des de la gent d'Alfons el Vell, d'una sèrie d'associacions vinculades a Gandia, se pensa en la possibilitat d'estructurar un espai més enllà de la recuperació lingüística. La idea era, pensant que les comarques centrals, aquesta federació de comarques, realment hi havia un nivell de catalanoparlants molt elevat, ens permetia realment generar tota una sèrie d'elements al seu voltant importantíssims per intentar recuperar la resta del país. Pensàvem que teníem el nucli de València totalment castellanitzat, realment inclús antivalencià, perquè l'anticatalanisme no és més que una expressió d'antivalencianisme, la zona de Castelló, que vivia a banda, i l'altre eix econòmic seria l'eix Alacant-Elx. Nosaltres realment teníem aquesta particularitat, que el nivell de la llengua encara estava molt viva, i era qüestió de crear indústries culturals, de crear indústries informatives, de donar un impuls a lo que seria la nostra economia en unes condicions molt concretes, cohesionar tot aquest espai també a nivell d'infraestructures, és a dir, crear una locomotora per al País Valencià que d'alguna manera en la qual s'emmirallaren els altres eixos econòmics i servirà per a recuperar de nou aquest impuls, però des de la recuperació també de la nostra llengua. Aquest invent, per dir-ho així, crec que és brillantíssim. La gent que el va pensar mirant tots els punts de vista, i realment haguem aconseguit ser una de les comarques, una de les regions econòmiques, jo crec, importants en Europa, però ens fallaren els polítics. Dissortadament, aquest país, vostè va dir que érem un país sense política, i realment el que som un país sense polítics
incapaços de dur a la pràctica projectes de gran envergadura com són les comarques centrals valencianes, però ni de dreta ni d'esquerra. Bé, sí, efectivament, jo vaig tenir la sort de conèixer a Vicent Andrés Estellés, al Sanchis Guarner, al Joan Fuster, que efectivament van ser d'alguna manera a nivell cultural i també polític, per lo que toca a Fuster, és que van suposar els tres pilars, no?, on el nacionalisme es reflectia, no?, un poc. I Vicent Andrés Estellés estava literalment enamorat de Xàtiva, cosa que jo crec que els ha passat absolutament a tots els homes i dones de la cultura. Per què? Pues per raons històriques, per mil raons que tot el món sap, i sobretot per la història, amb el significat que especialment Pastellers tenia de ser la pedra fonamental del país. Ell, en el llibre Xàtiva, va fer una mena d'al·legoria, diguem-ne, no?, en la que el ritual consistia en la mort de la ciutat a mans del Borbó i a partir d'ahir era el moment en què tenia que renaixer el país, no?, i tenia que renaixer a partir de Xàtiva. Lo de convertir a Xàtiva en la capital política del País Valencià va ser una idea que va néixer, diguem-ne, d'una manera col·lectiva, sense excessiva preparació de ningú tipus, per aquestes raons que jo et dic, no? Probablement el monument als maulets que només encetada la democràcia es va fer, va aglutinar aquest significat més encara, no? I Fuster, pues, un home menys afectiu, entre cometes, que ho era l'Estellés, no?, o era el Sanchis Guarner. Sanchis Guarner, evidentment, es va dedicar, era el professor per excel·lència, es va dedicar més a la qüestió lingüística, que era importantíssima en aquell moment i que continua sent un cavall de batalla. Ara, el més important era el que representava Fuster, que era un poc el polític. Per casa de Fuster van passar absolutament tots els polítics de tots els signes en aquell moment en què ell va tindre, diguem-ne, la visió i es va avançar a sentar les bases de lo que tindria que haver sigut este país en el trànsit de l'eixida de la dictadura franquista, no? Dissortadament això no va quallar i de fet, pues, el que ha quallat un poc és el que tenim, no? Ells, ja t'he dit, quan venien a Xàtiva era una reflexió permanent sobre aquesta capitalitat política i sobre les possibilitats que Xàtiva com a element aglutinador tenia, que el tenien també altres ciutats com Gandia, i de fet jo crec que aquestes possibilitats són, uns anys després, és que promouen el tema de les comarques centrals, precisament perquè aquestes possibilitats no tenien un marc sociopolític i econòmic d'eixida, no? I es va pensar un poc en això, no? Va ser Alfons el Vell de Gandia un poc el que va iniciar això. El tema jo crec que és ben distint en cada època i això està passant contínuament i està passant per raons òbvies, no? Per exemple, el fet de que allí a Catalunya hi hagi tants mestres valencians i tants professors valencians treballant, amb la bestiesa inclosa de que no hi ha la correspondència
titular entre que un mestre català ve així i no pot donar classes de valencià perquè no ha tret el títol de valencià, mentre que un de Baleares d'allà de les Illes o un de València va a Barcelona i pot donar, si té el títol, exactament. És a dir, per damunt d'aquest tipus de coses que encara se donen avui, quan Raimon, ell se'n va a Barcelona perquè és l'únic lloc on pot cantar, és l'únic lloc on pot sobreviure, és l'únic lloc on si el toquen van alçar-se fins als adoquins, van treure's fins als adoquins Jo vinc de les places i dels carrers plens, de xiquets que juguen i de vells que esperen, mentre homes i dones estan treballant als petits tallers a casa o al camp. Jo vinc d'un silenci que no és resignat, d'on comença l'horta i acaba el secà, d'esforç i blasfèmia perquè tot va mal, qui perd els orígens perd identitat. El Montllor no haurà pogut fer la quarta part de res de lo moltíssim que va fer des de... si no haurà estat allí, aquells anys. Un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí, la sendera de llum. Sempre a la nit il·luminant enter, un vell futur, una augusta contrada. Seràs el ren que fa pujar el pa, seràs el sol i seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els panys, seràs la llum il·limitada, seràs com fil on l'aurora comença, seràs forment, escala il·luminada. I fija't que ells, així en el País Valencià, s'han carregat completament tot el que pugui ser de la cançó. Bueno, han hagut víctimes d'estes permanents, tipus Paco Muñoz, bueno, jo què sé, des de... Esta gent, així, no tenen... O sigui, no tenen ràdio, no tenen televisió, no tenen una infraestructura de comercial, no tenen... I lògicament, tenen que migrar. Dediquem aquesta cançó a la millor ciutat del món. Tornar a la meua ciutat, deixar l'estació de tren, visitar l'antic hospital i la plaça Sant Jaume, pujar al vell Beret, passejar al vereda avall, veure a la font del Lleó, a prop d'on vaig néixer, em queixe però sé que no ho vull diferent. Passejar pels menuts carrers de la xàtiva que més vull, emblanquinats i amb balcons forjats amb els segles. O per exemple, el cas d'Elies Barberà doncs és un cas també paradigmàtic en aquest sentit, no?
des dels 22 anys, una cosa així, feia teatre amb ells, i en un moment determinat em planteja una formació teatral per dedicar-me seriosament a ser actor, no? I llavors tria anar-me'n a Barcelona. Pel simple fet que la formació que ofereix Barcelona a l'Institut del Teatre és molt més completa i sobretot és una formació en la meva llengua materna que no ofereix València Capital, per exemple. Jo no me'n vaig anar a Barcelona perquè volguera fer allí la meva carrera literària. Quan jo vaig arribar a Barcelona va ser per altres motius de tipus més laboral i personal, però sí que em vaig trobar en una ciutat que realment oferia tota una cultura arran de carrera, a flor de pell. I això per a qualsevol persona que realment té unes inquietuds culturals, i en el meu cas literàries, doncs era importantíssim. Jo crec que per això molta gent se'n va cap a Barcelona, perquè és una ciutat que ofereix moltíssim, que ofereix tot un munt de possibilitats, és un trampolí, és, diguem-ho clarament, el roveller de l'ou de la nostra cultura. I per això la gent que realment vol fer coses importants, no vol quedar-se a morir-se en el seu roblet, busca Barcelona com el lloc a partir del qual poder estructurar millor la seva carrera, la seva feina. I diríem, per què Barcelona i no València, que ho tenim més a prop, que és una gran ciutat? Doncs perquè dissortadament València fa temps que va desistir de ser la capital dels valencians, de ser aquest trampolí per a tot el que seria la cultura valenciana. És una trista i vulgar ciutat de província, és una ciutat castellanitzada, que viu d'esquenes a la seva pròpia gent i a la seva pròpia cultura i no pot oferir res més que pugui oferir-te a la teva pròpia ciutat, en aquest cas Xàtiva, no dona més de si. Per tant, sempre és millor anar cap allà on tens les possibilitats. València no ha sabut ser realment el cap i casal. Hem de viure en Barcelona com una gran ciutat, i més enllà d'una gran ciutat, com una gran capital que té tota una sèrie d'oferta cultural i d'oferta teatral a molts nivells que no té València. Quan arribi a Barcelona, allò era el 2001, la primera cosa que em sobta és la xarxa cívica que hi ha creada a la ciutat i per extensió a la resta de grans ciutats de Catalunya, com més enllà de Barcelona puga ser Vic, o puga ser, no sé, Badalona, que està just al costat de Barcelona, o com puga ser, no sé, qualsevol gran ciutat com Mataró, o com Granollers, o com etcètera, etcètera. Hi ha un gran teixit cívic i social creat i recolzat per les institucions de govern, ja sigui l'Ajuntament, ja siguin les Diputacions, ja sigui la Generalitat. Clar, aquest entremat social en el qual es depèn de la participació del poble, això així al país no ho tenim. No és que no ho tenim, sinó que des que mana el PP el poc entremat social o cívic que n'hi havia s'ha anat desmembrant. L'han anat desmembrant en el sentit que, com que a ells no els interessa, doncs estupendo, no? Una bona solució és desfer-ho i és la garantia que la gent efectivament no anirà reunint-se, no anirà ajuntant-se, no anirà associant-se i per tant no crearà nuclis de pensament crític o nuclis de pensament independent de més enllà de la realitat que es crea més enllà d'allò que passa per la pantalla de televisió. En el tema que estem parlant ara n'hi ha casos flagrants, no? El recent de Toni Cucarella, que té el seu bateig i el seu inici brillant com a escriptor a l'editorial Columna a Barcelona i deixa Barcelona i ara no vaig a fer ara sí tot el procés, no? I ara resulta que ha pres la decisió i l'ha feta pública de no escriure més, no? Quan, sense ningú dubte, ell, Paco Bodí i algú més, són els millors escriptors que ha donat en el segle XX aquest país, però fijo. I per què aquestes actituds i aquestes reaccions? Pues perquè socialment se troben incapaços, no? I arriba un momentet en què dius no acaba de tindre sentit, no? Això que fem, per tant, no val la pena, però és tristíssim, no? Perquè és una mena de suïcidi cultural, no?
Des del punt de vista literari, les comarques central-valencianes sí que són, diguem-ne, la fàbrica més important que tenim, no? I de fet, si repassem la nòmina d'autors i autores que entrarien dins d'aquest territori, és espectacular, des de l'Isabel Clara Simó, Francesc Bodí, Joan Olivares, Josep Piera, parla de gent ja consolidada, no? A Xàtiva mateix hi ha escriptors joves com Elies Barberà que en aquests moments estan consolidant-se en el panorama literari, però també n'hi ha altres. Per exemple, Gandia ha sigut sempre un focus importantíssim de creació literària. Alcoi mateix, he citat a Isabel Clara Simó, està Silvestre Villaplana, he comentat per mi un dels millors escriptors dels Països Catalans, que és Francesc Bodí. En fi, tenim una gran quantitat, som un espai literari impressionant. En aquest sentit, puguem estar contents, no?, que el nostre imaginari col·lectiu està molt ben representat a través d'una gran nòmina d'escriptors i d'escriptores, molt per damunt, segurament, d'altres zones del País Valencià. I en aquest sentit sí que ens afecta moltíssim el fet de no tindre un mercat literari, cultural, consolidat i important, perquè només amb el que creem el País Valencià, que és un país pràcticament que busca la seva pròpia literatura, doncs no podem escriure, no es pot escriure, no es pot consolidar aquesta literatura. I és una llàstima precisament perquè la cultura, la literatura, pensen el que pensen alguns, també és una font econòmica, és una forma econòmica importantíssima. I jo crec que si les comarques centrals valencianes s'hi hagueren consolidat i aquest espai cultural, econòmic, informatiu, realment hagueren tingut en els seus escriptors també una punta de llança importantíssim, no només a nivell econòmic, sinó també per donar prestigi més enllà de les nostres pròpies fronteres del que és un territori molt consolidat i molt ric en cultura. A mi la sensació, sobretot en el tema de l'organització, si s'ha de dur endavant un projecte de comarques centrals, i ara tinc molts dubtes per tot el que hem comentat, que això tingui algun dia una plasmació, jo penso que s'haurien de superar determinades concepcions que no condueixen enlloc. Per exemple, jo crec que molta gent que ha estat vinculada al projecte sempre ha tingut en ment que la ciutat a la que ell pertany d'alguna manera ho encapçala, no? El tema de la capitalitat, el tema de... Això, francament, d'haver estat un error. Entrar en una valoració de quina de les ciutats podia ser capital, perquè històricament podia haver sigut Xàtiva, o si se partís de paràmetres demogràfics segurament hauria tingut que ser Alcoi o Gandia, etc. Això, com a articulació, ja haurà sigut un error que haurà conduït probablement a una situació no desitjable. Jo penso que s'hauria d'haver partit d'estructures policèntriques i d'una manera d'organitzar-se diferent, sobretot el tema de la Diputació Provincial, que representa un poc una herència del franquisme i una concepció del poder polític i de la manera en què el poder se relaciona amb els ens locals, que jo penso que s'hauria de desterrar. I per això era interessant un poc el tema del projecte de les comarques centrals, perquè podia haver sigut una alternativa a això, no sols perquè abastava comarques de províncies diferents, sinó perquè també aglutinava ciutats amb diferents potencials econòmics, culturals. Teníem les possibilitats turístiques d'interior de Xàtiva, el seu pes cultural, el seu pes en tema de serveis, la indústria d'Ontinyent, la indústria d'Alcoi, el turisme de sol i platja de Gandia, les tres cultures també de totes aquestes ciutats. N'hi havia una sèrie d'elements que ben aglutinats, ben relacionats, haurem pogut servir per a moltes qüestions. En aquest sentit, per exemple, Gandia és una bona sortida al Mediterrani, cosa que, evidentment, Alcoi o Xàtiva no poden oferir. Per tant, jo crec que partint d'una visió plural i diversificada de les capitals, que a més són ciutats molt semblants quant a quantitat d'habitants, quant a diversitat i relació diversa amb els pobles que les envolten, etc. Cada capital hauria d'aportar la seva especificitat.
Afortunadament, el projecte de les comarques centrals valencianes no preveia ninguna capitalitat. Per tant, Ixàtiva no seria mai capital de ninguna part de província. No? Realment, el projecte el que preveia era una mena de federació de comarques i federació de ciutats, amb la qual estava molt bé perquè la idea era compensar en uns llocs o en altres tot el que seria una estructura econòmica molt pròpia, on hi havia zones que estarien especialitzades en una determinada indústria, unes altres en una altra, i per tant tot l'eix universitari es mouria en funció de les necessitats de cada una de les ciutats i de cada un dels territoris. En aquest sentit jo crec que la idea era brillantíssima i no hi hauria problemes de si jo soc més que tu, jo soc més que l'altre, que sempre és la qüestió que acaba malvant alguns projectes, no? Qui és el cap visible de tot això? Com no hi ha un sol cap, sinó que simplement hi ha una confederació de ciutats que es mouen a través d'un interès comú, això jo crec que ho hagueren solucionat perfectament i haguera anat molt bé. El gran fracàs de les comarques centrals és precisament el no haver tingut una classe política que pensara el país des del País Valencià, sinó que s'ha pensat sempre el país des de Madrid, des d'aquesta submissió als ideals de la metròpoli en tant que colònia ocupada i a la qual se l'ha d'espoliar de tots els seus béns, i pensant sempre que qualsevol intent de recuperació, de dignificació, de cohesió territorial i cultural i lingüística, en aquest cas també, anava en contra dels designis de la gran metròpoli. Per tant, en la mesura que no hem tingut polítics nostres, polítics propis, polítics capaços de pensar en el bé i en el benestar de la nostra gent i del nostre país, és un projecte que se n'ha anat a orri, per desgràcia. Això és el que té el ser un país ocupat, un país espanyolitzat, en aquest sentit profundament castellanitzat, en tots els sentits, el sentit econòmic i en el sentit cultural, i tot gràcies precisament a aquesta classe política que en uns casos ha viscut simplement per a obeir i en uns altres la seva pròpia mediocritat li ha impedit d'assumir la responsabilitat, com a mínim de defensar un projecte tan important per als valencians. Bueno, evidentment és la porta de ponent de la ciutat. I del Calvari Alt. Per a mi és un dels llocs emblemàtics de la ciutat de Xàbia. Des d'ací divisa pràcticament tota la costera i en el primer plano tota Xàbia. Jo penso que la línia Xàtiva al coll simbolitza un poc moltes coses, no? El seu abandonament, un poc jo el posaria en relació a l'abandonament del projecte de les comarques centrals. Hem triat este marc no incomparable, però sí prou aclaridor del que significa la destrucció o el fracàs no solament de les comarques centrals, també del nostre propi país, el País Valencià. L'Horta de Xàtiva ha acabat sent destruïda per la voràgina de la Rajola. La imatge s'explica per ella mateixa, allà al fons Xàtiva, la silueta del castell i el Puig. He triat el Puig perquè em sembla que és un lloc de vista privilegiada i és una manera de reivindicar un espai que ja està absolutament perdut, com moltes altres coses que hem deixat darrere i que serà molt difícil de recuperar. Avui no veuràs els estels al cel de Xàtiva. Avui no veuràs els estels al cel de Xàtiva. Tot un mes han estat francesos assajant, tot un mes han estat castellans assajant, quan per fi han entrat la ira els ha cegat, quan per fi han entrat la ira els ha cegat. Desfer l'ordenat, cremar la ciutat. Desfer l'ordenat, cremar la ciutat. Són ordres de dalt, nunca
fantàstic exemplar, són ordres de dalt, mai us oblidaran. Les dones han de fugir, en entrar els soldats, pólvora i fum, tot convoltaran, xiquets plorant, homes ensangrentats, tot ho saquejaran, i al poble expulsaran. I durant tot aquest temps, al costat de l'anglès, durant aquest temps, dones vells i xiquets, sempre has vist lluitant als maulets. Els llauradors que lluiten es diuen maulets. Llauradors que lluiten es diuen maulets. Això esclau vol dir, i així es burlen d'ells. Això esclau vol dir, i així es burlen d'ells. Però més val ser maulet i lluitar per la terra i la llibertat que botifler. Els partidaris borbònics els diuen betiflers. Partidaris borbònics els diuen betiflers perquè són molt fins de galta.